Vull agrair a l'ICS que m'hagi atorgat aquest premi en reconeixement a la meva trajectòria investigadora. És un orgull rebre un premi com aquest i el vull fer extensiu a tots els i les professionals d'aquesta institució que cada dia treballen per millorar la qualitat de vida dels pacients amb càncer. Des de l'assistència i la recerca, totes són peces claus per seguir avançant contra la malaltia. Aquest reconeixement no seria possible sense el treball en equip d'un grup de professionals excepcionals de l'Hospital Vall d'Hebron i de Bio. És un honor per mi treballar en aquest equip. Moltíssimes gràcies a tots els professionals del campus Vall d'Hebron. I vull fer una especial menció al doctor Tabernero per el seu lideratge, el seu suport sempre i el seu estímul per potenciar l'assistència i l'investigació d'excel·lència. Al nostre grup ens centrem en la prevenció, la detecció precoç, l'abordatge multidisciplinar i l'anàlisi molecular dels tumors toràcics per millorar els resultats clínics. Treballem per individualitzar cada vegada més els tractaments per als pacients mitjançant la recerca translacional i l'aplicació de tecnologies d'avantguàrdia, el que coneixem com a medicina de precisió. També treballem en desenvolupar teràpies moleculars dirigides, adreçades a oncoproteïnes específiques i en identificar els mecanismes de resistència per tal d'aconseguir tractaments personalitzats. La recerca és clau per guanyar terreny al càncer i aconseguir millorar la qualitat de vida i la supervivència dels nostres pacients. Per aquest motiu és imprescindible que la recerca bàsica i clínica vagin de la mà per donar resposta a les necessitats dels nostres pacients. I aquest és el nostre objectiu, que els pacients es puguin beneficiar gràcies a la recerca de tractaments més eficaços i aquestes millores els hi arribin d'una forma ràpida, perquè el càncer no espera.